Divendres dins d'un tren de viatge cap a Vitòria, històrica és la gran bufa estraculant una pobra dona amb un mal turbant al cap. La panxa plena de vida va ser un fort handicap d'un parelles per la via. El dissabte a Andoain a les 6 dormint la siesta estoica és la bolinga sobre la barra del Gaztetxell, que acaba tan ferit com els porcs a la porquera quan de cop tot decidit el lloro és un moc al terra. Mira aquests, mira com van, balla bòligues en agència. Mira aquests, mira com van, tot el dia van parlant. Aquesta atenció especial passa i encara més aquest detall de superació personal dels corredors que necessiten l'ajuda el diumenge amb calçotets zigzaguejant sol pel carrer histèrica és la gran taja davant de l'Ajuntament. Va amb el cop capità d'un ple de whisky fins als dos amb un barril plat de lladres que no deixa ni el barril. I disputar de l'estat. Fora aplaudiment, doncs, per Dilluns a Balaguer, un espai traductiters que està tornada a l'empresària del Cosí. Ben perdut entre la boira i endinyant-la fins endins amb un baix entre les cames fent un foc a tot el mastil. Mira aquests, mira com van, balla bòligues en agència. Mira aquests, mira com van.